ja estem en el procés de canvi. És un canvi que ha arrencat des de la gent, jo això ho tinc claríssim, després ho podem aprofundir. Jo el que veig és que la gent, la mateixa gent que va engegar-ho, són la gent que continuem estant molt convençuts i que continuem treballant i que continuem tenint il·lusió. Per tant, si això no ha canviat, a mi, que ara surti un conseller i digui cap aquí i ara surti l'avantguàrdia i posi el semàfor verd o vermell a qui toqui, no m'agrada moltes vegades, però crec que no és el definitiu. El definitiu és això. I no soc tan ingènua de pensar que allò que si una cosa es desitja molt acabarà passant. No, a més de desitjar-la hi hem de treballar, però sobretot ens ho hem de creure. Per tant, si comencem a trontollar, doncs la cosa anirà malament. El projecte que tenim entre mans el que necessita és sumar i sumar i sumar i sumar. El que m'agradaria és que tots els que volen votar no defensin que hi hagi una consulta per poder votar no. Jo crec que arribat a aquest moment en què ens estem jugant les garrofes, segur, hem de fer un passet més. Llavors, per què quan tu vas dir si volia de l'Ajuntament de vaig dir que sí, vaig que acabessis la frase? Perquè jo ja feia temps que tenia aquest neguit de dir, a veure, això em va en sèrio i jo vull fer alguna cosa més i jo puc fer aquesta, que és parlar amb la gent que conec, però sumant esforços es fa més feina, això és evident. I en aquest país, a més, tenim la immensa sort que hi ha moltes entitats, que això ja hem sigut sempre, ja hem fet molta feina de molta mena diversa, però ara hi ha dues entitats molt fortes, per mi són Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional, que estan treballant claríssimament per aquest objectiu. Doncs home, per favor, a sobre tens la possibilitat de triar, o estan totes dues, doncs a mi em sembla que això és una cosa fàcil de fer i que sempre que estiguem organitzats farem més feina i la feina tindrà un resultat més clar. Per tant, jo em sembla que és evident.